Compara aquestes dues fotos. El que s'hi veu és el mateix? És diferent? La veritat és que tenen prou semblances perquè sapien que pertanyen a una mateixa espècie, l'ésser humà, però prou diferències per a saber que pertanyen a dues races diferents, la negroide i la caucàsica. Mirem ara aquestes imatges. Són individus de la mateixa raça, no? I tots els individus són diferents. Ara bé, més o menys veiem que es poden agrupar per origen geogràfic, edat i fins i tot origen social, i en alguns casos per la professió. Mirem ara esta imatge. És una mateixa persona, però té aspectes molt diferents, i això no lleva que continuem identificant-la com la mateixa persona. Les llengües són així. Són diferents entre si, però totes són un sistema de comunicació oral a través del qual es comunica una comunitat més o menys extensa, i cada llengua evoluciona al llarg del temps, segons els llocs en què es parla, segons l'origen social i depenent de cada professió. Tots estos canvis que podem detectar en una llengua representen el que es coneix com a variació lingüística. Cada manera de parlar una llengua, depenent del tipus de variació que l'afecta, es coneix com a dialecte. Els eixos de variació són: geogràfica, dona lloc als geolectes. Exemples. Jo crec que si s'ha suspès és per por, perquè no hi ha dret que uns senyors que cobren tants milions no surtin i tinguin por d'encostipar-se. Perché chi pugui treballar per a pau, cada home, perché cada home se pugui sentir lliure a davant dels altres homes. Quants artistes no quedarien en l'anonimat si no fos per l'impacte que procuren els seus caretos? I de tots aquests que s'amaguen sota grans capes espesses de maquillatge, doncs n'hi ha que fan pena i d'altres que realment exciten. De vegades, el personal és cruel amb les professions dels altres. Mireu, si no, el que li va ocórrer a un pispa que, de bon matí, a fi de complir amb el seu quefer delictiu, penetrà en una sucursal del Banc Atlàntic de València, pistola a la mà. All right, it's Dave there. You all right, mate? How's it going, son? Yeah, I'm fine, mate. Just doing a bit of DIY. This place is a fucking shithole, but I'll have it sorted in no time. Wagwan, blood. What you saying? Nah, it's cool, fam. What? Hey, blood, what are you talking about? Hey, blood, don't fucking hang up on me, yeah? What the fuck? Pussy, yo. What the fuck are you looking at? Great, great, fantastic. Thanks a lot. Oh, and don't forget to bring the briefing documents and insurance papers. Yes, great, thank you. I mean, if you ask me, there are a great number of individuals on that list who I most deeply despise. One of them has been my family's arch rival since the mid-18th century. Social. Crea els sociolectes. Avui és un dia xungo pel doctor Fernández de los Molinos. Li acaben d'adjudicar un cas especialment complicat. Bé, quin és el problema? Sí, de fet és una passada. A veure, jo sóc de Pedralbes, no? Per això parlo així d'aquesta manera tan guai i tal. El que passa que últimament estic passant una temporadeta a l'Estartit. És molt maco. Sí, estic fent un curset de submarinisme i mica en mica he anat observant que se m'està quedant el deje, l'accent d'aquella gent d'allà dalt, no? De la Catalunya profunda. Sí, és horrible. I per exemple, no? Estic parlant així, tot és normal, i de cop, no ho sé pas, noi, no ho sé pas com llavors se m'enganxa la llengua al paladar, llavors ja no sé, començo a parlar com un estripaterrosso. Com llavors, estic leri, noi, estic leri. A veure si m'entens, a veure si pots fer alguna cosa. Per tu a l'olla, jo ja no en sé. Tranqui, ens ocuparem del tema. Sí, doctor, per favor, és que a veure, els meus amics se'n burlen de mi, se'n burlen, m'entens? Com llamón, con tu a l'olla, ara no has pogut porregar. Petits i grans drames, humanitat i sentiments a flor de pell. És la rutina de Pedralbes Hospital. Mira, potser li costarà una mica acostumar-se, no? Però jo crec que un parell de mesos tornarà a parlar tan pijo com abans. Gràcies a tot bé, doctor. Sense vostè, de veritat. Com llamón, com... Tu a l'olla! Si no es fossi. Gràcies a tot bé, de veritat. Cronològica dona lloc als cronolectes. Diners de tort fan veritat i de jutge fan advocat.
savi fan tornar l'amorat, busque del ja-ja. Diners fan bé, diners fan mal, diners fan l'home infernal e fan lo sant celestial segons que els usa. Diners fan bregues. De situació d'ús. Crea els registres. Sí, Taco. Sí, qui és? Mira, sóc jo, Pepe. Resulta que ahir per l'esprà... Què va passar? Ahir per l'esprà passava jo pel bancal meu, ahir a la Marina, i vaig veure jo que això no és dir lo meu. I clar, dic, hòstia, ja han vingut així els romanos o lituanos i m'han furtat tota una tira de tarongers, perquè el taronja està pelat, jo no vaig poder entrar perquè me n'anava al metge i estava tot pelat, claro. I jo dic, hòstia, pues seran els romanos. Resulta que ve Carrafel i ens diu, no, estava Paco ahí collint tot i diu que quan vingueres que el pagaria les taronges. Home, claro, jo vaig comprant taronges de banc. Tu el que vas comprant és merda a la boca que el fa olor a merda subnormal. Tu com vas comprant horts abandonats si tu no tens ninguna llicència? He sigut un pobre diablo tota la vida i ara vols comprar taronja que és subnormal de la vida i furtar-me a mi les taronges. Escolta, ara jo pagaré, home, a 2 euros al cabàs. A 2 euros al cabàs? 1.500 arrobes que m'has furtat? Mira, vaig a portar-te els municipals i vaig a tocar-li tots els municipals a les comissions obreres perquè el tanquen a la presó, fill de la puta. Escolta, que tu, quan tens joquetet, em vas furtar a mi la motet. El teu germà m'ha furtat la motet i tu el tapaes. Com que jo furte, que estem en crisi i furte el que em dóna la gana. Mira, les taronges teues ja estan pa acá Benitatxell, i de Benitatxell no se n'aniran pa acá a Madrid. Au, fill de puta, se de ta mare. Ara tira per tu. I l'última, la individual, que crea els idiolectes. Uno que llega borracho, un hombre blanco de la pradera, llega blanco, ese hombre llega muy borracho a la comisaría y dice, comisario, vale no, es patecante de la burra, cobarde que ladrón, y dice el comisario, relájese usted, ¿qué le pasa a usted? Dice, comisario, por la gloria de mi madre, que vengo a denunciar a un vecino mío que me despierta todos los días cantando a las 4 de la mañana. Asómate al balcón, Teresa. Dice el comisario, ¿cómo? Relájate usted, dice. ¿Qué le dice este hombre? Pues me despierta todos los días por la gloria de mi padre, cantando todos los días esa canción. Asómate ahí al balcón, Teresa. ¿Será usted Queen, comisario? Y dice el comisario, ¿usted se llama Teresa? Dice, yo no. Dice, pues entonces no te fome, ese. Cobarde, pecador. Quins trets et feien pensar que les persones pertanyien a un mateix grup racial? I que pertanyien a una mateixa franja d'edat? I a un mateix grup social? Quan classifiquem diferents individualitats dins d'un grup, ho fem a partir sempre de certes característiques que els són comunes. Les diferents varietats de la llengua també s'agrupen segons els trets que els són comuns. En la feina que tenim, saber distingir aquests trets a primera vista és fonamental per a poder treballar amb garanties, ja siga com a traductors, ja siga com a mestres. I igual que passa amb les persones, amb el reconeixement de les persones, hem de ser capaços de reconèixer les diferents varietats lingüístiques d'una llengua de manera intuïtiva i immediata. Quins elements penseu que ens poden ajudar a destriar una varietat lingüística?